Rosillo, punta a la llarga, buscaven a Jordi Sánchez, de tercera torna, que de nou Osasuna, que surt el partit des del principi, el Sones de Mateo, que busca una remuntada, el Prat que busca l'ascens a la segona meta, toca l'Aro, el porter del conjunt alavés, i la defensa una altra vegada per l'equip d'Osasuna, per l'equip d'Osasuna, que seria que dona la mitjana de la velocitat, obre indica Garalza, jugant cap a Steven que condueix aquesta esfèrica, buscava el carrer del mig, buscava cap a Javi Martínez per aquesta esfèrica, se'n va directament a mans del porter i capità del Prat, Antonio Teixeira Muñoz, que busca l'esfèrica llarga, cap a Ignacio Rosillo, saque de Toni, busca el cap de Jordi Sánchez, no ha arribat Jordi, l'ha tocat de William Roures, el públic del Prat. Som-hi, endavant. Corre Ignacio Rosillo, corre Ignacio y Nacho del Moral, corre Ignacio para Álvaro Moral, corre la Osasuna, la punta de la llave de Álvaro, que pasa por encima del Can, pisa por la zona, esta mirada, pasa la milla con Mariano Carlos, Alen Bosch, Alen Bosch, la pelota de la cara Salvador, que se va a buscar Sánchez. Molta gent, missatges, escoltant-nos i vibrant amb aquesta retransmissió, Ara ja no són els que estan aquí, sinó els que esteu allà, els que esteu al Prat de Llobregat. Aquest partit, per aquells que pregunten que són de la seva televisió, arriba als 6 minuts i mig. Com a fet la jornada icònica de Gatús que el va saber que va creure i Déu-n'hi-do com ha sigut el partit, atenció que va la pilota! La tecla de Álvaro! Va passar per el Tornario, recupera cap a Toni Teixeira i l'esfèrica del porter del Prat jugant cap a Gerard Rovira. Porta la pilota Rovira, punta de llarga Rovira, mira el camp, no vol baixar el pic de Jordi Sánchez. El Prat que de moment no s'ha trobat a la porteria contrària, la vol buscar Nacho. Encara s'ha de fer Nacho. Ignacio Rosillo en línia, que no va per l'Osasuna, marca la pilota. A la ministració de quería Don Juan, era que pilló la pelota. Don Juan, al carrer de Montjuïc número 8, al costat del mercat del Ramolà, loteria Don Juan, Don Juan, és Don Juan, administració de loteria Don Juan.
Si és que no dona temps de respirar, quin partit maco el que estem vivint avui aquí a les instal·lacions de Tafonal i a la gent que m'estigui escoltant perquè intentaré imaginar-se aquesta situació aquí en un ple abassat a Tafonal amb l'afició majoritària d'Osasuna, com és lògic, avui dia de les Penyes, més els 400 del Prat animat també en un cantar al talent. L'eix de la defensa un altre cop del conjunt navarrès, iniciant jugades en la vela Osasuna. Ha sortit el tall, Fede Bessone, la vol controlar Jordi Sánchez, vamos Jordi, buscava la paret de nou amb Ignacio Rossillo, s'adreça de Jaime, la deixarà sortir Nacho de Moral, amb Jordi Sánchez que ha tallat-lo! Ha tallat la defensa d'Osasuna, que bona aquesta ocasió, acompanyada per Conaló i les carxofes, que podem trobar a on en un restaurant el proper 12 de juny, arriba el descans a bona nit. La pilota que la té Fede Bessone, de moment és Osasuna el dominador del que estem veient a la gespa natural de Tajonar. Servei d'esfèrica Fede Bessone cap a Pucci, Pucci que vol menjar aquesta pilota, arriba en Berta. Atenció, aquest servei de campionat a favor d'Osasuna, el segon pel conjunt Rossillo. Esfèrica, no. El después del cielo se adjudica a Toni Teixeira. Aquí, Jordi! Grogues flexions, també a la gespa natural de Tajonar. Pilota llarga de Toni. Auber llarga, Osasuna. La palabra de la no ha arribat a protegir la
passó directament a vosaltres. Els defensors dels Angles al Prat, aquests ambient, falta a favor del Prat, 0-0 al marcador. El Prat seria la següent, atenció a la xusta, el Prat la falta, Nacho del Moral, obrint de Coito Rorio, busca una rebotada, interior àrea, al públic del Prat, ja la seva la boca tiene Ignacio Rosillo, lleva Ignacio, Pucci, abusado del campo. ¡Nacho, Nacho, cállate! Atenció, Ignacio cap a Jordi, Jordi ha mitja volta, Jordi Sánchez, ara sí, la fuga no vol treure Nacho, Nacho com no fue, perquè ves també la filla de la seva mare i de la seva dona, que va veure, 38 minuts de partit, atenció, s'ha fet la falta a favor de l'Esperat, 38 minuts i mig d'aquesta. Sabina falta del gol defensor toca Osasuna,
s'apropa ja la finalització d'aquest primer temps, 42 minuts i mig, queden 2 i mig, és el que vulgui afegir el Es la última pincha de pilota Nacho del Coral, no ha arribat Ignacio Rosillo, las películas para la línea de Font, será sobre la línea de Osasuna. Toni Morales també escoltant a Atajonar, és l'última ocasió que té Osasuna. Atenció a la porta, porta la pilota Banca que el nivell de espera. L'equip Rojillo a la punteria pensada per Toni, l'àrbitre no comenta, no se la dona, 46 minuts i 20 segons, 1 minut. Creiem que trigui molt a ensenyar la finalització d'aquest primer temps, passant un minut i 40 segons. Veieu la pilota llarga, Fede, línia de mig del camp, un altre cop la puntada llarga de Fede Bessone, l'àrbitre també el seu rellotge. 47 minuts. Al costat d'aquest partit històric per a la nostra ciutat, Javi Lara i Jordi Sánchez posaran en joc l'esfèrica. Comencen aquest moment el segon temps a les instal·lacions esportives de Tarragona. El president de la Federació de Navarra, fa 6 anys, era el president de la Penya Esport de Falla i l'hem saludat mentre parla una miqueta més de la comissió de trobant-nos amb la gent. Pepe Pucci ha posat la cama Pucci cap a Ignacio Rosillo López. Corre Ignacio des de la banda dreta, encara té força Ignacio, per defensa del seu marcador, encara corre Ignacio, però la centrada, no ha arribat a sortir la banda, atenció de la recupera que Osasuna, la sensació per atenció, el servei de continuarà, arriba Pucci, posa el cap Pucci, a veure si aconsegueix treure també el peu. Loterías Don Juan Puntón, que arriba a buscar a Sol, a meter partido.
La bola recuperada Osasuna. Un aviso acercándose allá. Por esa chica al campo de Jordi. Vamos Jordi con su chica en la mano también puntero. Busquen ataques a la banda esquerra del conjunt navarrès, 0-0 está replegant el Perater en tasques defensives. Això que torna a Osasuna, porta la falta de la línia. Miguel Díaz a la línia de mig del camp. Ignacio no sigue un al sud, a la mitja volta Ignacio se la deixa al darrere. Esta promo del Cèntric Escobar canvia les files del Prat a Roja. Mala pinta.
part que corri Nachi Galdé. Ara evita que ¡vamos, Nasser! De Nacho cap a Puig, l'enginyer cap a Jaime Fernández. Sí, ha hecho un cambio, se ha quitado
el Prat que continua embatent a 0, intentant recuperar aquesta connexió també de nou per la línia de DSI, que en aquest tram final de partit ens està fent la guitza, haurem de patir per aquest tram final de 25 minuts. Ha robat la pilota Nacho del Moral, finalment no ha pogut. Explica que la controlava Ion Vázquez, que està sent el jugador que ha sortit del terreny de joc en aquest canvi. Per tant, després de que s'han retirat del terreny de joc el canvi que hem vist. Nosaltres confieu si entrem també per la línia de l'IR de Sevilla, no? Aquest ambient de la Míriam Robles, porta
jugada per Toni, com estem patint per mantenir aquest marcador. Ha estat Osasuna a punt de fer el segon. Ara hi ha hagut servei davant de favor del Prat. Penja la pilota Nacho, busca la rematada John Vázquez. Controlant encara aquesta pilota. Té la pilota Osasuna. Atenció, Jaime Dios que volia apropar-se a la porteria passada per Toni. Això serà un setge. Això serà així fins al final. Ara la pilota Osasuna. Toni que busca Nachi Caldera, busca el davanter, doncs Álvaro, el porter, de nou, jugant des de carrer de Nachi que busca el xut, Nachi encara la té, ha caigut Nachi, no ha fet la passada abans. I ara conduït la pilota Nacho del Moral. Demanem mil disculpes a l'audiència de Carles, estamos també, ¿no?
Rosillo, tota l'avantatge és per Osasuna, posa la cama Sasha Andreu, no ha Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu, bazkariak asteartetik igandera eta afareak ortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Ekainaren 18an mus txapelketa, saria 1000 euro, sagardotegiko lau menu eta txapelak. Izena emateko 70 euro bikoteko, menua barne. San Ferminetan, bazkarietarako egunero zabalik. Sagardobus zerbitzua sagardotegira Labriteko aldapatik. Animatu zaitez! Zato Baldorba sagardotegira.
Uharten Zubiarte kalea 13an, Zubiarte Euskaltegia, 2000 urtetik euskalduntze lanetan, 15 urteko lanaren bermea, Nafarroko euskaltegi publiko bakarra, maila guztiak 0tik egaraino, klaseak goizetan eguerditan arratsaletan. Bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko, informa zaite 948 36 9 bat telefonoan. 2016-2017 ikasturtea. Matrikula epea zabalik, maiatzaren 23tik aintzinera, mailak A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA titulua. Akreditazio frogak, ekainaren 7an idatzizkoa, ekainaren 8an ahozkoa.